Des dels meus començaments he fet una aposta per les obres que m'han agradat i m'han fet il·lusió transmetre-les al món del col·leccionisme. Des de molt jove he apostat per l'art que m'ha agradat. He sigut jo el primer col·leccionista d'anar-me guardant coses i transmetre realment les peces que em feien il·lusió a altres col·leccionistes que han anat ampliant les col·leccions i per mi el món del col·leccionisme sempre ha sigut molt important i l'he integrat totalment a la meva professió. La primera exposició que vaig fer va ser Sunyer, l'època de París. Va ser una exposició realment molt interessant, que es va descobrir un Sunyer mirant Stanley i mirant tot el moviment modernista que hi havia en aquell moment a París. Vaig ser molt eclèctic perquè des de una exposició, no sé, de Chancho, una exposició de Guinovart, agafant èpoques molt antigues a èpoques més contemporànies, o coses molt vinculades al món de l'art, amb diferents vessants. M'ha interessat el bo, el que té qualitat, prescindint d'estils i de modes, les coses que he considerat que tenien un nivell acceptable i bo de cara al col·leccionisme. Aquesta necessitat d'ensenyar no com una tenda d'antiguitats, sinó d'ensenyar-ho com una sala d'exposicions, amb una temàtica, amb un catàleg. Vaig veure que eren importants que aquella exposició que havia fet un esforç que quedés reflexada en un catàleg, que en aquest catàleg hi intervingués especialistes del tema. Hi va haver gent molt interessant que es va recolzar i ens va ajudar. Acabo de fer 80 anys, em fa molta il·lusió aquest premi perquè és com un reconeixement a aquesta trajectòria professional.